Hola! Hola! Anem a explicar el ball Lovin' on You de la Daniela Bartos. Lovin' on You és el nom de la cançó d'en Luke Combs, d'acord? Ball de 48 passes, 4 parets. Anem començant totes cap a la nostra dreta, anirem fent, d'acord? 2 restats. Vinga, doncs, comencem aquí i anem endavant, caminem, dreta-esquerra, fem pas dreta, pas esquerra, xafa l'endavant amb la dreta, xafa l'endavant, l'esquerra, un roc, step i un cellior step amb un quart de volta, cellior quart. Aquí afegim amb la dreta taló i punta i torno al lloc per fer diagonal, juntem, kickball creuem amb l'esquerra, kickball creuem i pas davant amb l'esquerra i marcant punta enrere. Shuffle enrere amb la dreta, shuffle enrere, shuffle mitja volta amb l'esquerra, shuffle mitja volta, pas mitja volta amb la dreta, pas, giro mitja i el shuffle endavant, shuffle endavant. Ara el pas mitja el faig amb l'esquerra, pas, giro mitja i shuffle mitja volta cap a la dreta, shuffle mitja volta, rock step amb mitja volta, o sigui giro mitja. Faig el rock step davant, torno el pes a l'esquerra i la dreta fa un pas de costat i l'esquerra fa un stomp, deixant el pes. Rock step a la dreta, rock, torno el pes i cross shuffle per davant amb la dreta, cross shuffle. L'esquerra, un rock step a l'esquerra, rock, step i un behind side cross. La esquerra, darrere, costat, davant. Acabem el ball, escaf, out, out amb la dreta, escaf, out, out. La dreta, marquem taló dret i punta esquerra enrere. Per marcar la punta esquerra directament a l'esquerra, torno al lloc i surt la punta dreta a la dreta i des d'aquí marquem un taló davant i un flic darrere més lap, mà dreta, taló dret. Des d'aquí començaríem el ball. Sí? Anem a fer-lo una vegada més amb les passes. Tornem-hi? Sí? 7 i 8. Camino, camino, shuffle davant. Rock, step, cello quart de volta, taló i punta i diagonal. Kickball creuem diagonal amb punta. Shuffle enrere, shuffle mitja, pas mitja, shuffle endavant. Pas mitja, shuffle mitja. Rock amb mitja costat, stomp. Rock, step, cross shuffle, rock, step, behind side cross, taló, escaf, taló i punta, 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 taló i flic. Tornaríem a començar. Sí? Anem a fer seccions de 8, comptant, de l'1 fins al 8, veureu els sincopats, d'acord? Comencem caminant dreta-esquerra. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 i 4. 5, 6, 7 i 8. 1 i 2 i 3, 4, 5 i 6, 7, 8 enrere, 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, dreta, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, costat, 7, 8, roc, 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. Tornaríem a començar. Sí? Fem de l'1 fins al 48. Som-hi! Comptant seguits. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 i 4. 5, 6, 7 i 8. 9 i 10 i 11, 12, 13 i 14, 15, 16, 17 i 18, 19 i 20, 21, 22, 23 i 24, 25, 26, 27 i 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 i 36, 37, 38, 39 i 40, 41 i 42, 43 i 44, 45 i 46, 47, 48. Tornaríem a començar. Tercera paret mirant a les 6. 7 i 8 i pas, pas, shuffle endavant. Rock, step, cellior quart, taló i punta i pas diagonal. Kickball creuem i pas, punta, shuffle enrere, shuffle mitja, pas, mitja, shuffle endavant. Pas, mitja, shuffle mitja, rock, step i pas costat. Rock, step,
shuffle, rock, step, darrere i davant, escap, out, out, taló i punta, punta i punta, escap. Comencem. Pas, pas, shuffle davant, rock, step, senior quart, taló i punta i diagonal. Kickball creuem, pas, punta, shuffle enrere, shuffle mitja, pas, mitja, shuffle endavant, pas, giro, shuffle, giro, rock i giro enrere, costat i shuffle, costat, darrere i davant, escap, out, out, taló i punta, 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 taló i slap, començaríem la propera paret, sí? Anem a fer les 4 seguides, d'acord? Comencem aquí, tota la volta. Som-hi! 7 i 8 i pas, pas, shuffle, i rock, i senior quart, taló i punta i diagonal. Kickball creuem i pas, marco punta, shuffle enrere, shuffle mitja, pas, giro, shuffle endavant, pas, giro, shuffle, giro, rock amb mitja, pas, costat, rock, step, shuffle, rock, step, darrere i davant, escap, out, out, taló i punta, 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 taló més cap, davant, davant, shuffle, i rock, i senior quart, taló i punta, diagonal, kickball creuem, pas, enrere el shuffle i mitja, i pas, giro i endavant, i pas, giro, shuffle, giro, rock, mitja costat, i rock, i shuffle, i rock, darrere i davant, escap, out, out, taló i punta, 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 taló i més cap, pas, pas, shuffle, i rock, i senior step, taló i punta, diagonal, kickball creuem, i pas, punta, shuffle i giro, i pas, giro endavant, i pas, giro, shuffle, giro, rock, mitja costat, i rock, i shuffle, i rock, darrere i davant, escap, out, out, taló i punta, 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 l'última, pas, pas, shuffle. Escolta. 7 i 8. 1 i 2 i 3, 4, 5 i 6, 7, 8. 1 i 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 1 i 2, 3 i 4, 5 i 6, 7, 8. I aniríem fent, sí? El ball té 2 restarts. Un és a la tercera paret, estem mirant a les 6, que comencem la 1, 2, la 3. I fem fins a la passa 16, que són les diagonals que farem en allà mirant a les 3. Sí? Anem a fer la tercera paret. 7 i 8, camino, camino, shuffle, i rock step, i senior step, taló i punta, diagonal, kickball, change i pas, punta, fem un touch, ja no el fem tan enrere, per fer el restart, camino, camino, i començaria la quarta. Sí? Anem a comptar-los, són 16 passes, eh? Tercera paret. Vinga, pas, pas. 7, 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 9 i 10 i 11, 12, 13, 14, 15, 16, restart. D'acord? I ara enllaçaríem amb la quarta, que la comencem aquí, veníem del restart, quarta paret, farem el segon restart, que és fins a la passa 32, que és el segon shuffle mitja pas costat. Anem a provar-ho. Comencem aquí, ens quedarà mirant a les 6, d'acord? Som-hi. 7 i 8, i 1, 2, shuffle davant, rock step, senior quart, taló i punta i diagonal, kickball creuem i pas, touch, xatxa enrere, xatxa mitja, pas, mitja shuffle, i pas, mitja shuffle, mitja rock step, costat, stomp, restart. O sigui, des d'aquí, com que tenim el pes a l'esquerra, podem començar la cinquena paret. D'acord? O sigui que els restarts ens queden seguits. La tercera paret fins a les diagonals, fem la quarta i acabem amb el pas enrere stomp i ja seguim el ball cinquena, sisena, setena, vuitena. D'acord? Anem a fer el tercera. Contem aquest? Sí, anem a comptar el segon restart. Estem a quarta paret. Quarta paret farem anem a fer la restart. cinquena amb el segon restart. 5. No, anem a fer la quarta. Quarta paret amb el segon restart. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8, 9 i 10 i 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18, 19 i 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 i 28, 29, 30, 31, 32, restart.
I ara faríem la cinquena paret. Totes seguides fins a la vuitena. Anem a juntar tercera paret i quarta perquè hi ha els dos restarts junts, d'acord? Si comencem aquí, la tercera paret, i seguim el restart de la quarta. Som-hi? 7 i 8 i 1, 2, shuffle al davant, rock step i senior quart, taló i punta i diagonal, kick el creuent, restart, i pas, shuffle, i rock step i senior quart, taló i punta i diagonal, kick el creuent i pas, punta, shuffle enrere, shuffle, mitja, pas, mitja, shuffle endavant, pas, mitja, shuffle, mitja, rock step, darrere, restart, cinquena paret. Perfecte. D'acord? I ara ja aniríem fent 5, 6, 7, 8, la vuitena i al final del ball. La començarem aquí, paret 8, d'acord? Hem de fer fins a la passa 28, que és el segon shuffle mitja. Ja no farem el rock step, anem a provar-ho. 7 i 8, camino, shuffle davant, rock step i senior quart, taló i punta i diagonal, kick el creuem i pas, marco, shuffle, i shuffle mitja, pas, mitja, shuffle, i pas, mitja, shuffle, mitja, això seria la 28, i afegim un senior step amb la dreta, senior step, stop. I aquí s'acaba la cançó, s'acaba el ball mirant a les 12, d'acord? Final del ball, anem a comptar-ho, són 28 més senior step, stop. Estem aquí, vuitena paret, final del ball. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3 i 4, 5, 6, 7 i 8. 9 i 10 i 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18. 19 i 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 i 28 més 6 de step amb stop. Loving on You, Luke Combs. Loving on You by Daniela Bartos. Shuffle,